Aquesta imatge de la carbassa és una de les més apropiades per parlar de la tardor. Abans de la colonització europea d'Amèrica, només es coneixia aquí, i especialment a Àfrica, una petita cucurbitàcia en forma d'ampolla. Aquesta que avui de la Marí és la típica dels antics conreus indígenes a l'Amèrica del Nord, ràpidament adoptada per anglesos i francesos emigrants. La Marí és quebequesa. Com ella, la majoria dels habitants d'aquella regió a l'est del Canadà són d'origen francès. La polpa, convenientment cuita al forn, formarà part d'un pastís, la base del qual comença ara la Marí triturant galetes de gingebre i pecanes, un tipus de nou originària d'Amèrica. Farà falta afegir-hi sucre i mantega, lleugerament fosa, perquè permeti lligar la resta d'ingredients. You go left. Recordem que hi ha galetes de gingebre, nous de pecaner, sucre i mantega fosa. Un cop està tot triturat, es posa dins del motlle tenint cura de fer les vores més altes i s'enforna una estona. La carbassa ja és cuita i, mentre refreda una mica, la Marí prepara la resta d'ingredients que l'han d'acompanyar en el pastís. Rovells d'ou, sucre morè, espècies com la canyella, la nou moscada i el gingebre, i llet suficient per barrejar-ho tot. Entonces pongo una taza y cuarto. Este será el relleno de la tarta. Y luego con el termómetro. Un cop la barreja ha agafat temperatura, es retira del foc i s'hi afegeix la gelatina que la Maria havia posat prèviament en una copa de rom. Tot seguit refreda la mescla i va remenant perquè pari de coure i quedi una textura semblant a la clara d'ou. És el moment d'afegir-hi la nata muntada a fi d'aconseguir una crema tipus mousse. De textura será menos pesado que la tradicional tarta de calabaza que se come en América. Y ahora esto se pondrá en la crosta que está hecha. Y la pongo en la nevera. Vamos a ver cómo queda. Thank you.